boca no y la boca sur. Preparar el material. No hi ha res, eh? No hi ha res. Pues igual és que ho han ficat... Pues té la cosa... A l'arbre aquest... A l'arbre de dalt, eh? Jo crec. Fem un buit, aquí la corda fregarà, però abans posarem un reenvio quan trobem el primer ancoratge. Això només és per... És només un passamans. Això no ha de fer força. Bueno, aquí de moment es baixaré, eh? Recte, recte. Ei, rellisca molt, rellisca molt, sí. Rellisca molt. I les botes d'aigua, millor, eh? Pues això està mullat. Però sí. Aquí no hi ha... Ara hi veig al fons, ara sí. Molt bé. Ara aquí tenim el racó, això és el racó sud, em sembla. Aquí s'acaba. Sí. Moltes pedres i poques formacions. Aquí res, de moment. Ah, mira, aquí hi ha una cola de maca. Sí, potser el més maco és això, aquesta formació. Ui, no hi ha res aquí. Sembla que no hi ha res. Espera, que m'ho miro, però... Llavors deu ser l'esquerda que hi ha de la gruta. Potser sí, que hi ha per aquí un fogo. Ara aquí explorant una galeria cap al final. Aquí sembla que hi ha formacions, hi ha uns pous, no sé, mira, anem, fem una ullada per aquí. Vaig a fer una ullada. Aquí hi ha una petita galeria, vaig a mirar a veure si porta algun lloc. S'ha d'anar tant perquè rellisca, però hi ha preses de mans, tot una agafant. Més fàcil, no, tinc... Sí, perquè tinc preses a banda i banda. Ah, bueno. I vaig fent una mica d'oposició. Ara aquí hem trobat una altra sala. Aquí hi ha moltes formacions fins dalt de tot, i aquí, en aquest racó, el llac. Està bastant baix, perquè es veu aquí el nivell d'on arribava l'aigua, però encara n'hi ha una mica, hi ha aigua. Aquest és el llac subterrani que buscàvem. L'hem trobat. Això sí que és maco, és més maca aquesta sala que la principal. Una mica més i ens la deixem, eh? No, però és bona. Mira quina formació més. Quines formacions, això és tot una... Aquesta està viva, perquè està... Una colada, sí. I mira aquesta part blanca, aquesta és una sala lateral, i és la que té les colades més maques, curiosament, eh? Curiosament. I el llac subterrani. Ara sí. A veure, grau millor. Ara sí que poso com un tiro. Veus, fixa't que la corda no toca la roca per res. Això sí que és una bona instal·lació. Veus, directament del... Sí, sí. Del paragol cap avall. Missió complida. Bueno, què tal la cova? Bé, la venc. No era tan maca com altres que hem anat, que hem visitat, però tenia el seu encant. I estava bé. Una bona sortida de la tarda. Bueno. Bueno, ara plegar les cordes i arreglar-ho tot.